Tenim la força, tenim la convicció, tenim la il·lusió per encetar aquesta nova etapa. Un nou camí que comença avui, en aquest primer acte públic, i que evidentment molt abans del que serà el període estrictament electoral. En aquest acte, que no només el fem, com hem dit, de tràmit, volem que sigui un acte de benvinguda, una invitació a tots vosaltres, a tots i cada un de vosaltres, a que us sentiu també protagonistes i part activa d'aquest canvi. Cadascú amb el seu estil particular, cadascú amb la seva personalitat, amb la seva disposició i fins i tot també amb el seu tarannà concret i únic. Cadascú tal com és. Ara bé, tots junts, en la mateixa il·lusió, en la mateixa passió, que és Molins de Rei, i en el mateix projecte. Tots junts per liderar el canvi que volem. I vaig acabant, companys i companyes, no, amics i amigues. No guanyarem un bon govern si ens sentim o si actuem com un col·lectiu monolític i excloent, tancat en la seva veritat i gelós de les seves idees, autosatisfet de la seva pròpia escenografia. No és així de cap manera com podem fer realitat la convicció que entre tots tenim avui mateix, i que jo tinc personalment i molts m'ho transmeteu amb els cafès i les trobades que faig. Una convicció que renovo dia a dia, cafè a cafè, trobada a trobada. Una convicció que la majoria dels molinencs i molinenques volem i esperem i treballarem per un canvi millor. Això és el que esperem el 22 de maig i això és el que a partir d'ara mateix continuarem treballant. Aquest, us ho he dit, és el meu compromís personal. Aquest és el compromís també d'un col·lectiu del Partit dels Socialistes de Catalunya, Molins de Rei. I aquest és un col·lectiu de molts ciutadans, molts d'ells també agrupats en aquest col·lectiu que ara es diu Xarxa per Molins, que també els uneix la passió per Molins de Rei, la voluntat de canvi i la confiança en el grup i en nosaltres mateixos. Us animo, i us demano també, perquè entre tots ho farem possible, el compromís, que el feu vostre, que treballem tots plegats com fins ara ho hem fet, que no ens deixem portar per falsos prejudicis ni per les seves falses provocacions que hi haurà, ni per l'estil de la reacció compulsiva o de la reacció visceral. Mireu, una campanya electoral no és un joc de cartes, no és un combat de boxa ni un entreteniment banal. És i vol ser un treball ara en endavant per explicar-nos, per escoltar-nos, per escoltar tota la ciutadania i per debatre tranquil·lament i argumentadament de com volem construir el Molins de Rei millor que desitgem. Amics i amigues, companys i companyes, treballaré amb vosaltres dia i dia. En una assemblea vaig dir nit i nit també, això m'ha començat a riure, a qualsevol hora. Com he fet fins ara, estic a la vostra plena disposició. Espero poder comptar amb tot el vostre suport en els propers mesos. Agraeixo de nou la vostra confiança i estic convençut, i demano que estigueu, que guanyarem entre tots el canvi que volem per Molins de Rei, el canvi que tots desitgem, la il·lusió per Molins de Rei. Gràcies a tots, ens estarem treballant. Molins de Rei.